Hola, sóc Ernest Pérez Mas, president i fundador de Parlem Telecom, la companyia de telecomunicacions de Catalunya. Quan els amics de Gastrovents ens van demanar suport per muntar els seus festivals gastronòmics de Gastropirineus i Gastroebre, vam decidir donar-los suport perquè és una cosa que ens arrela a la terra. La gastronomia sempre ens arrela a la terra, ens porta els productes de casa nostra a la taula i a més ens dona aquesta proximitat que volem buscar com un valor també compartit. Proximitat, terra, quilòmetre zero, tots aquests valors que ens recorden que és important consumir productes de casa. Per tant, els hi vam donar suport de seguida, perquè coincideix amb els nostres valors. Més encara en aquesta situació en què vivim, en què em van demanar que volien fer un festival que hauria sigut fantàstic compartir amb taula amb vosaltres i tastar els productes que feu, però que tanmateix em van dir que no es podia fer per raons òbvies de salut i que el que caldria seria fer una iniciativa pionera i inèdita per fer un congrés de gastronomia online. Evidentment, com a empresa de telecomunicacions hi havíem de donar suport. Aquests dies haureu notat que estem canviant molt la nostra manera de treballar, les reunions es produeixen per vídeos, pengeu un munt de components de les xarxes socials, ens ajudeu a cuinar els que ens agrada cuinar des de casa a les vostres receptes, a través de Facebook, de Twitter, de qualsevol xarxa social, cosa que ens encanta i ens permet variar els menús que fem habitualment a la família. I ens permet també, haureu notat una cosa important, i és que les telecomunicacions funcionen. Una de les coses que us voldria comunicar a tall d'anècdota és que l'estat espanyol és el segon estat del món amb més quilòmetres de fibra per habitant. Els desplegaments que s'estan produint arribaran a col·locar la fibra òptica a alta velocitat de més de 30 megabits per segon a la disposició del més del 89% de la població d'aquí a molt pocs mesos. Després de Corea del Sud, és l'estat amb més quilòmetres de fibra per habitant, i molt a prop hi ha altres, els països bàltics i Ucraïna. En qualsevol cas som líders amb això ho haureu notat perquè les xarxes funcionen, les xarxes s'han carregat amb més d'un 45% de converses de veu per telefonia mòbil, parlem més que abans, tenim més temps per fer-ho, i l'increment de dades ha arribat a pics de més del 80%, gairebé duplicat, i ara està a nivells del 50-60% sobre el que era habitual abans. Això vol dir que les xarxes són robustes, les xarxes funcionen, per aquesta banda no heu de patir. Hi ha molts elements nous de comunicació, conferències, transmissió de vídeos, xarxes socials que ens permeten treballar d'una manera molt més eficient des de casa, estalviant temps de desplaçaments de vegades inútils, o fent reunions inútils o acordant reunions en els moments justos, d'una hora a una altra, que han de començar i han d'acabar amb un temps puntual perquè tot seguit n'arriba un altre. És una manera de treballar molt més eficient fent servir les telecomunicacions que funcionen de manera impecable a casa nostra. N'estem molt contents, hem notat un increment de tràfic, hem notat un increment de clients i tenim plans per començar a desplegar fibra òptica a moltes poblacions de diversos indrets de Catalunya on ara no n'hi ha, arran de les inversions que farà el govern de Catalunya desplegant troncals per tal que puguem després desplegar en els pobles, les poblacions on arriben les telecomunicacions. Però avui feu el congrés de gastronomia i això és molt rellevant, molt important, m'agrada molt la cuina. Jo també soc quilòmetre zero, també tinc unes vinyes, també faig uns vins de varietats autòctones, amb alçada, buscant sempre l'arrelament a la terra, amb agricultura ecològica i biodinàmica, i per tant és un tema que sempre m'ha apassionat i em plau molt que Parlem pugui donar suport en aquest primer congrés pioner i inèdit online que organitza Gastrovents, sobretot amb aquest munt de noms de renom internacional, que és veritablement un luxe que a casa nostra puguem tindre tots aquests cuiners i cuineres que ens aniran ensenyant com ho fan. Així que tingueu una molt bona jornada i endavant.